Hola, Llucià. Hola, Manel, com estàs? Doncs et diria que una mica nerviós, perquè entrevistar amb un entrevistador no ha de ser fàcil. I m'ho poses molt difícil, eh? Jo t'ho posaré fàcil. Mira, en el fons no som tan diferents. Som dos xerraires que aquí el tema més complicat serà veure qui trepitja menys aquí. Però pel tema d'entrevistador no pateixis, perquè aquestes converses sempre són fàcils, seguríssim. Parlem una miqueta més del bloc personal, de la teva infantesa. Tu vas començar a Ràdio Manlleu, ja ho has dit abans. Sí. Però, a més, ets una cosa que a mi m'apassiona també, perquè ets o no sé si encara ho ets, jugador del Voltregà. Tot i que d'hoquei patins, sí. La meva infantesa està relacionada amb els patins de l'hoquei patins i amb un micròfon a Ràdio Manlleu. Això és el que defineix una mica la meva infantesa. I jo sóc un enamorat de l'hoquei patins, d'aquest esport, sempre em faig bandera i intento fer-ne la màxima promoció. I finalment em va fitxar el Voltregà, que va ser ja l'època més professional, que vaig acabar jugant a Divisió d'Honor alguns partits. I, ostres, jo sóc un fan de l'hoquei patins. Què passa? Que quan això, l'esport professional s'ha de combinar ja amb discjòquei de nit, perquè jo feia ràdio, però també punxàvem allà en algunes discoteques per guanyar pasta i poder anar adquirint més coneixements a ràdio, per fer cursos i tal. Aquí hi va haver un moment que la cosa xocava i al final vaig decidir tirar per la ràdio i no m'ha anat malament. Em consta, a més, que ets una persona pública, cara coneguda, vas pel carrer i la gent et coneix o et reconeix. Sí. Com ho portes, això? Quan tens un programa com La Trava amb Cipots, no m'havia passat mai, de tenir un programa com La Trava amb Cipots que és líder d'audiència, que et veuen tanta gent cada cap de setmana i que sí que es nota quan surts al carrer que, quan vagis a qualsevol lloc, que et trobes algú. L'altre dia em provava una colònia i la noia de la colònia amb la mascareta no m'acabava de reconèixer i quan vaig dir alguna cosa em va dir sí, ets tu, amb aquesta veu t'he reconegut. I passa a tot arreu, a molts llocs. Però és una cosa que jo porto molt normal, amb molta tranquil·litat, amb molta naturalitat, com la majoria de gent suposo que es dediquen a això. I també per això, repeteixo, perquè la gent és molt educada i si tu no ets un borderline, que també n'hi ha del meu sector de gent que posen la cara a la tele, que són molt trempats i després pel carrer són uns sussaines, però jo ho porto amb molta naturalitat i amb molta tranquil·litat, la veritat. Ha sigut un any difícil, és la casuística d'aquest any, però suposo que també ens dona oportunitats de canvi, de nous projectes. Què en penses? Jo, en aquest sentit, sóc una persona que no m'arronso. Però sí que és cert que aquesta incertesa de no saber quan s'acabarà això, de quan tornarem a estar com estàvem abans, fa que tu miris tot molt més amb una certa recança i que a vegades et falti aquella seguretat. Però jo crec que canviaran bastantes coses. Dit això, aquí ja és un paper de les autoritats que han de fer-ho bé i ho han de fer bé ràpid i sempre i quan això no acabi afectant sempre els mateixos. Jo crec que la cultura, l'hostaleria són els grans damnificats i crec que injustament. Digue'm quin és el plat que t'agrada més, Llucià. És una cosa que m'apassionen, els calçots. I jo crec que amb 4 calçots i un bon tros de carn, jo sóc l'home més feliç del món. Tu saps que ja ho sabia, això dels calçots? Sí o no? Sí, perquè a part de tot el que t'he dit, a part ets un instagramer de nassos, perquè tens 13.000 seguidors i no pares de penjar coses. Vas penjar els calçots fa pocs dies. És veritat. Però jo tinc un perfil d'Instagram que no sabria ni definir-te, Manel, tio, perquè... No, molta gent m'ho diu, que clar, jo tot plegat hi puc penjar una cosa de feina, que estic gravant La Trava amb Cipots, o puc penjar un vídeo de les primeres passes del meu fill petit, o que estic fent uns calçots a casa als sogres, i llavors, hòstia, és a dir, hi ha molts Instagrams que són molt específics d'una cosa. El meu és un matxembrat tan punky que fa que vagi pujant bastant ràpid de seguidors. I sí que és cert que el tema gastronòmic hi té una incidència, un pes bastant important. I molta gent em pregunten, ostres, aquest lloc que has anat val la pena? Què has menjat? Què em recomanes? I sí, m'estic convertint en un... Però a mi aquests conceptes em molen, un gastrolover, tio. I un bevedor lover, també? T'agrada el cafè? Mira què tinc jo, Sí, no, perdona. I cafeter, eh? Molt bé. Sí. Jo amb el cafè sempre he tingut una relació d'amor important
perquè jo, de les primeres coses, per no dir la primera pràcticament sempre, depenent del dia, és un bon cafè al matí. Si no és un suc de taronja previ, però un cafè al matí. I, evidentment, després de cada àpat, sempre un cafetó o tallat, però normalment jo que soc de cafè sol. I el que em deies de bevedor, si et referies més a tema de caves, vins, doncs la veritat és que és una altra de les meves passions que estic intentant també començar a entrar una mica en aquest món perquè el trobo molt apassionant i a Catalunya, ostres, som un país afortunat amb les denominacions d'origen que tenim i sempre m'agrada anar descobrint diferents vins de diferents zones. Per tant, soc un bon menjador i un bon bevedor, ja m'has definit bé. Qualsevol persona que porta equips, aquest punt d'humilitat, ostres, series perfecte, eh? Sí que és cert que és una de les coses que sempre, per sort, he tingut feina tant de ràdio com de televisió, però sempre ha sigut una cosa que he tingut el coquet, aquest de dir, ostres, sabent que tens una bona oratòria, una bona pel·lícula, el tema d'aquesta vessant comercial és un tema a poder explotar, segurament. I amb això que em dius de que moltes empreses necessiten això, no hi havia caigut, perquè jo sempre ho centrava més en un tema purament de col·laboració, d'esponsorització, però sí que és veritat que a nivell de com arribar a una empresa, de com comunicar una empresa amb un to proper, hòstia, crec que avui en dia és una mica, si em permets l'expressió, la mare dels ous. Els valors que desprèn aquest programa en tema de cultura, en tema d'informació, inclús en tema una mica de competició, fantàstic. Està bé perquè, a veure, i tot i així és un programa que sí que ve molta gent per guanyar la pasta, desenganyem-nos, vull dir, i també perquè malauradament estem en una situació que hi ha molta gent que, ostres, poder guanyar 25, 30, 40.000 euros amb la que està caient soluciona el percal a moltes famílies, la veritat. Però sí que és cert que té uns valors molt nobles i sobretot aquest punt cultural que està molt ben compaginat i molt ben equilibrat el contingut, perquè no hi ha res frívol, saps? És a dir, amb tot hi aprens. I la gent gran fan anar el coco, els joves, hosti, se'n recorden d'això, de l'altre, i els petits, encara que potser moltes preguntes de les que fem no en tinguin ni punyetera idea, ostres, el punt aquest de competició, amb els pulsadors, el que puja a la muntanya, hi ha aquests certs elements que jo crec que estan molt ben equilibrat perquè agradi a tots els públics, sí. Llucià, 3 valors per tu que creus que haurien de ser el motor que fes funcionar el món. Mira, i més en la situació i l'època que estem, la persistència. És a dir, ser persistent i t'aixeques, et fots un cacauet i caus, però t'has de tornar a aixecar ràpid i has de tornar. Has de ser persistent. La segona, la transparència de les persones. Crec que, ostres, que és un valor que, ostres, que jo el trobo molt important, molt. Coneixo i vas coneixent persones que quan trobes algú que dius, hosti, és que no té aquelles capes com una ceba que per conèixer-la bé o que notes que aquella persona és així i que no te la fotrà. Ostres, jo ho valoro cada vegada més, també perquè suposo que al llarg dels anys també has conegut persones que no te n'has acabat en sortir, que no hi ha hagut aquell feeling que pensaves i per això jo crec que ho valoro molt, la transparència. I la tercera, home, doncs jo crec que sense humilitat no vas enlloc en aquesta vida. Llucià, és un plaer parlar amb tu, t'ho dic de veritat, perquè és que al teu costat fa sentir còmode la gent i això crec que és una... Potser no l'havien dit aquestes virtuts, però fa sentir molt còmode la gent. Això una. La segona, dones uns estrocs molt positius o transmets una positivitat que dona energia. Jo solament dir-te que estic, en nom de l'empresa, que ho veia, estem molt contents que ens hagis accedit a tenir aquestes 4 paraules i a poder compartir amb tu aquests 5 minuts de programa. Fantàstic, Llucià. Moltes gràcies. Et faig una abraçada d'aquestes, que es fa així, una abraçada. Pam!